m'ha semblat molt interessant perquè doncs, gràcies a aquestes escenificacions de Terra Coviva doncs, ens assabentem de la història, perquè jo desconeixia el cas de la filla d'August, la Júlia, que havia passat doncs, per aquest desterrament i al final la sorpresa és trobar-te que el pare, doncs, a la mort del pare, doncs, prefereix acusar-la d'adúltera i així salvar-li la vida que no pas doncs, acusar-la d'alta traïció i matar-la, no? O sigui que és un final que evidentment és amarg per ella, però podria haver estat pitjor, no? És una sorpresa que gràcies a Terra Coviva i aquestes escenificacions i amb aquesta gran actriu tarragonina que és Mercè Rovira, doncs ens posem al dia de la història que molts tarragonins que sóc tarragoní desconeixen.